volum del conscient de la Marta Casarramona, aquest llibre que avui en volem parlar amb l'autora, un llibre que hi ha, com aquí diu, recursos per transitar la pèrdua i reconnectar amb la vida. Marta, benvinguda a La Finestra, com estàs? Moltes gràcies per rebre'm. Tot bé. Parlem, primer de tot, per què aquest llibre i a qui va adreçat? El llibre va adreçat a totes les persones que hagin patit una pèrdua, que bàsicament som tots, no? Perquè al llarg de la vida tots anem patint pèrdues de les persones que estimem. Els més afortunats veurem passar els avis i els pares quan ja són molt grans, però la realitat és que cada dia hi ha persones que perden un germà, una parella, un fill, pèrdues duríssimes. Per tant, són recursos per qualsevol persona i més enllà també hi ha altres tipus de pèrdues a la vida que no són només les personals, no? A vegades la trencada d'una relació emocional o la caiguda d'un projecte important, la pèrdua de la pròpia salut, també vol un dol i en realitat les eines i recursos que hi ha al llibre serveixen també per gestionar aquestes pèrdues. Què et motiva a que aquest llibre vegi la llum? Aquest llibre va sorgir espontàniament després d'un any amb dues pèrdues molt significatives per mi, la d'una de les meves germanes de l'ànima, de les meves millors amigues de la infantesa, i la de la meva parella, finalment, a finals de l'any 2021. I simplement va sorgir, donant-me'n que jo tenia els recursos per poder transitar això d'una forma saludable i ajudant-me en el procés, i que tot això era el més difícil que havia fet mai, que m'havia tocat mai, vaig posar aquests recursos sobre la taula perquè altres persones que no haguessin tingut l'oportunitat, per la seva trajectòria personal o professional com he tingut jo de desenvolupar-les, poguessin ajudar-se a si mateixes. És un llibre, com podem veure, que té una mica, en certa manera, un format com de manual, no? Aquí veiem això, doncs, aquests ítems, no? Aquestes quadres remarcats, aquestes indicacions, no? Que tindrien més el format de, com veieu aquí, més això, el format d'una eina de consulta, més que un llibre que el llegeixes i el deixes, no? És un llibre que el pots anar revisitant a mesura que vas passant les diferents fases? I tant. De fet, l'enfocament és absolutament pràctic, és una guia que el que vol és acompanyar-nos i donar-nos una estructura també. L'experiència del dol és molt caòtica i arribem sense gaire informació de com són els dols, i quan estem allà al mig no sabem si el que ens està passant és normal o no ho és, si estem perdent els papers, que és natural, com ens podem ajudar, com ens podem equilibrar, quines són les fases. I la idea és que hi ha molts recursos, hi ha àudios descarregables, hi ha exercicis que es poden fer i realment ens acompanyen tot el trajecte del dol, des dels primers dies fins a quan ja ens hem pogut equilibrar una mica i comencem a veure que la nostra vida no serà mai la mateixa, que hem de fer una vida nova sense aquella persona i amb aquella persona a la vegada, perquè la portem a dintre, però que hi ha moltes coses que canvien i nosaltres ens hem d'orientar. També és una oportunitat. Els dols, normalment, aquestes sacsejades tan grans, són una oportunitat per revisar prioritats vitals, fites, què volem fer de la nostra vida, per aprendre a viure amb més intensitat quan ens fem conscients de que ningú ens ha garantit el temps sobre aquesta terra. Per tant, sí, fa un recorregut molt llarg a través del camí del dol i, evidentment, les pràctiques es poden fer una vegada i una altra, els consells d'escriptura expressiva amb els temes que hi ha també es poden anar revisitant, per suposat. Tothom passa el dol de la mateixa manera, Marta? No. Encara que es resisteixi, tothom acaba passant per totes les fases del dol? No, no necessàriament. Clar, els dols són molt diferents en funció, primer de la magnitud, de la pèrdua, de lo propera que sigui aquella persona, després del nostre tarannà, dels recursos que tenim a disposició, de quines circumstàncies tenim a la vida en aquell moment. No és el mateix que tot et vagi bé i tinguis una pèrdua, que si tens una pèrdua i, a més, tens una situació econòmica difícil i una situació emocional difícil i una situació de salut difícil. Llavors, hi ha moltes diferències amb el dol i moltes complexitats. I tampoc les fases, aquell model de les 5 fases de l'Elisabeth Kubler-Ross. No existeix, el model de les fases perfectes, no? Bueno,
N'hi ha moltes i segurament les passem, però ja Elisabeth Kubler-Ross deia que aquell no era un model lineal, sinó és més aviat una forma d'espiral, no? Perquè hi ha moments que estem en resistència, hi ha moments que podem sentir l'acceptació dins del mateix dia, no? Hi ha moments de desconsol, podem connectar amb l'esperança, però hi tornem, llavors és més aviat, són com onades, el dol ve en onades, primer és una onada tremenda, no? Que dura moltes setmanes i molts mesos i que no saps si te'n sortiràs, per dir-ho d'alguna manera, i després et va revisitant. I en aquestes onades hi ha de tot, no? Hi ha la fase de depressió, hi ha la fase de ràbia, hi ha la fase d'acceptació, hi ha la fase d'esperança i les anem pujant i baixant. Sí que és veritat que aquestes onades cada vegada són més suaus i es van espaiant més en el temps, afortunadament, però no és una cosa que comencem i acabem. No és una ciència exacta, eh? No. I aquelles persones que davant d'una pèrdua decideixen posposar el dol, de dir ara per les meves circumstàncies, ara perquè no m'hi vull enfrontar, ho posposo i ja ho faré més endavant, això el que fa és complicar més la situació? Bueno, això el que fa és cronificar, no? D'alguna manera. Tot el que no integrem emocionalment necessita trobar la seva sortida. Llavors els experts diuen que somatitzem aquestes emocions, no? Apareixen, hi ha més patologia física, hi ha més patologia mental, perquè és una cosa tan gran que no pots ficar el cap sota l'ala, no? Encara que sigui poquet a poquet, en la mesura de les teves possibilitats, però t'has d'anar obrint a integrar, perquè el dol és precisament el procés d'integració natural de la pèrdua. Per tant, el més saludable és fer-lo i fer-lo en el moment en què apareix. Què passa que no ens ensenyen, a passar el dol? Al revés, ens ensenyen, sembla que tens el futur per endavant, no? Hi ha moltes frases d'aquestes, tens un futur per endavant, tot és com si haguéssim de viure per sempre. Sí, la veritat és... Vivim una mica d'esquena a la mort. Totalment, sembla com l'últim tabú de la nostra societat, perquè en altres aspectes, amb la sexualitat, amb el gènere, ens hem anat obrint, però la mort sembla que ens faci por i sembla que per no parlar-ne i per no tenir-la present és com que ens hi allunyem, però aquesta no és la realitat. Ve més de sobte llavors, no? Perquè clar, si vius d'esquena a una cosa que irremeiablement ha de passar, el dia que passa t'agafa per sorpresa. T'agafa per sorpresa i no saps què fer, la gent no sabem acompanyar-nos uns als altres. Hi ha molt poques persones que sàpiguen acompanyar persones amb dol. Sí, aquesta és l'altra, no? De vegades no saps què dir i probablement el millor és no dir res i simplement ser-hi, no? Ho dic, les persones que no són potser expertes com tu, el millor que podem fer és simplement ser-hi, Totalment. És que aquesta és la qüestió, no? No hi ha paraules que puguin consolar amb una persona que està en un dolor tan profund. El que sí necessita és aquest caliu, aquesta presència de les altres persones, aquest sentir-se sostinguda en aquesta situació extremadament estressant i dolorosa. Per tant, ser-hi i ser-hi d'una manera pràctica, no? Des de et preparo el dinar, si no tens forces, vinc a treure't a passejar perquè et toqui una mica el sol, estic amb tu mentre plores sense voler arreglar res, perquè no pots arreglar res, segurament és el millor que es pot fer. Marta, tu que has viscut a la Índia, el dol i la mort es viu diferent fora d'aquí? A través de les cultures és diferent i jo crec que té a veure sobretot amb l'expectativa que tenim de tenir una vida llarga, nosaltres, en el nostre cas. És a dir, jo he estat en països, he viscut a Hondures, per exemple, també, i he estat en zones rurals on hi havia desnutrició, he conegut criatures de 2 anys que no tenien un nom encara, perquè les probabilitats de que morissin abans de fer-se grans eren tan altes que si no et poso un nom, la vinculació és diferent, no? Que dur, que dur. Nosaltres, per fortuna, tenim una esperança de vida molt llarga, perquè tenim unes bones condicions de salut pública, de sanitat, de nutrició, etc. I tenim aquesta expectativa de que els nostres viuran una vida molt llarga, de que nosaltres viurem una vida molt llarga, però no sempre és així. Jo he perdut 2 persones molt joves i molt importants, però la meva filla amb 5 anys li van diagnosticar una leucèmia, de la qual es va recuperar, però va ser una sacsejada molt forta quan una criatura amb 5 anys, amb la qual t'has fet la idea de que la veuràs créixer, l'acompanyaràs i serà una persona adulta. Que arribarà un moment que tu ja no hi seràs i ella seguirà. I ella sí, i te n'adones que realment no tens res garantit en aquest moment
I són oportunitats molt bones per fer-nos conscient d'això, per realment deixar de preocupar-nos per tonteries, per tenir una qualitat de vida, per disfrutar del temps amb els nostres, per saber quines són les coses importants. Ara que fas menció a Mainada, com se li explica la mort als nens petits? O quan es pot començar a parlar i en quins termes? Es comença a parlar quan succeeix, no? A casa, quan ells ho veuen, quan fan preguntes, quan passa al seu voltant. I per mi els termes són els mateixos que els d'una persona adulta, no? Gairebé crec que ells estan més preparats que nosaltres, d'alguna manera. I si no els hi amaguem, si van veient al seu voltant i ara és una mascota i llavors és l'avi d'algun amic i després passa la família i en podem parlar amb naturalitat i ens veuen, ens poden veure tristos, però sense que ens desmuntem, simplement aquella tristesa és natural, és una enyorança, seguim connectats amb aquella persona, seguim parlant-la, seguim recordant-la, la seguim portant al cor. Jo crec que per ells és... S'ha de normalitzar, no? L'hem de parlar amb més naturalitat, no? De fet, d'un temps cap aquí ja està passant, no? Abans la gent quan moria de càncer, jo recordo que deien s'ha mort d'un mal lleig, i ja està. Tampoc se sabia tant en termes de medicina, però allà quedava, no? I ara, doncs, mira, aquesta persona ha passat una llarga malaltia, ho normalitzem una mica més, però encara queda molt de camí per recórrer, no? Jo crec que sí, crec que ens ajuda a viure, tenir l'amor present i parlar-ne. De fet, els estudis, la recerca diu, per exemple, que les persones grans, com que tenen consciència de que tenen menys temps per davant, viuen millor i es preocupen de menys coses i són més proclius a fer les paus i més feliços. És així, és el que diu la recerca, no? Si fóssim conscients d'això, potser deixaríem de preocupar-nos, potser hi ha coses que no els donaríem tanta importància, potser treballaríem una mica menys i disfrutaríem més, no? Ara aquests dies tenim dos exemples de pèrdua i de dol en fases molt diferents. Una seria aquestes persones que han mort a causa del terratrèmol al Marroc, que ja he perdut la compte de quantes persones hi han deixat la vida. I per altra part, ahir, per exemple, es veia molta gent als Estats Units recordant els atemptats de l'11 de setembre de 2001. I podem veure això, moments de dol diferents, el dol d'una pèrdua que acaba de passar i el dol d'una cosa que ha passat fa, en aquest cas, més de 20 anys i que ha anat com fent un pòsit, no? Sí, i en els dos casos són dols complexes, perdó, perquè són dols sobtats, no esperats, de persones joves. Ens resulta més fàcil assimilar el que entenem com a llei de vida les persones grans, però una cosa com un terratrèmol d'un moment per l'altre, una cosa com uns atemptats que a més considerem evitable, allà hi ha una dificultat de rendir-se al que ha passat. Pot haver-hi molta resistència, pot haver-hi molta ràbia i veiem que molts anys després aquests sentiments encara perduren. El temps ho cura tot o potser no? Jo crec que el temps amaina les emocions difícils, però crec que és molt important el que fem amb aquest temps. Si realment ens podem ajudar a nosaltres mateixos a integrar bé la vivència i a romandre connectats amb aquesta persona des de l'amor i no des del dolor. Crec que una de les coses que hem heredat culturalment és una mala lleialtat. És a dir, si jo em recupero, si jo avanço, t'estic deixant enrere, o m'estic desvinculant. I jo crec que no és així. Jo crec que el que ens uneix a les persones que ens estimem és precisament l'amor i la llum i el fer-nos suport els uns als altres per viure, i que les persones que han marxat el que volen és que siguem feliços i que estiguem bé. Per tant, podem sanar, podem deixar anar emocionalment i físicament i romandre connectats en l'amor, en el sentiment, i que aquest record, aquesta persona, aquesta presència ens doni ales, ens enforteixi, i que no quedem al revés petits i carregant aquest llast. Llavors no és només el temps, que sí, el temps ajuda, és el que fem en aquest temps. És com ho prenem, Absolutament.
Per tant, ens podríem quedar enrocats en una d'aquestes suposades fases, però hem de fer aquest esforç per no quedar-nos en allà i seguir endavant, perquè al final la vida continua. Exacte, sí, cal una mica d'esforç i cal saber com et pots ajudar a tu mateix, que són coses molt senzilles, no? Ja sé que en el llibre ho expliques extensament, però dona'ns, no sé, un parell de consells per si en aquest moment hi ha alguna persona que ens està veient que estigui passant un procés de dol. Sí, clar, depèn de la fase, no? Jo diria que en la fase inicial el més important és deixar-se acompanyar realment, tenir una presència física de les persones que ens donen suport, que ens ajuden a aprendre a demanar ajuda pel que necessitem, baixar el ritme les primeres setmanes per realment poder deixar-nos sentir i saber com podem deixar-nos sentir aquestes emocions sense que ens arrosseguin. I al llibre hi ha moltes pràctiques, perquè a vegades hi ha aquesta por de dir és que si m'ho deixo sentir no sé si ho suportaré o no sé si en sortiré. Hi ha maneres de deixar-t'ho sentir des d'una serenor, des d'un centre, des d'aquesta consciència, testimoni, que pots sentir les emocions però no es deixa arrossegar. Hi ha pràctiques per poder sortir, hem de moure el cos, ens hem de marcar petits objectius i després hi ha moltes coses que podem fer per equilibrar-nos. Una d'elles és escriure, fer coses noves, no perdre vista la bellesa del món, agrair, posar atenció a les relacions personals, marcar-nos objectius vitals, aprendre a regular la nostra ment, perquè a vegades són les emocions, però també són els pensaments intrusius que venen sobre la pèrdua o sobre la persona si va patir o sobre el moment de la mort d'aquella persona si vam estar presents. I aprendre a viure aquí i ara. Si sempre estem en el record, si sempre estem en la projecció futura desoladora, hi ha molt de patiment. La recerca diu clarament que quan millor estem és en el moment present, per això les tècniques del mindfulness són tan útils. L'ara i l'aquí, Aprendre a estar aquí i ara, aprendre a estar en els nostres sentits, aprendre a estar en el nostre cos, aprendre a regular la nostra ment per portar-la, perquè aquí hi ha molta vida encara. I allò ha marxat, aquella persona ha marxat, però aquí hi ha la vida. Llavors portem el record, portem l'amor, però ens obrim a la vida que hi ha aquí. Per tant, tan dolent és passar-se el dia fent plans de futur com passar-se el dia recordant temps passats, que no sé per què tenim la tendència a pensar que eren millors. Marta, només un incís abans d'acabar. Aquest llibre, per cert, el presentes el dia 28 de setembre a la Biblioteca Marià Vayreda, per tant, tothom que vulgui et podrà venir a escoltar i el podrà comprar. Ara que comentaves això de la manera en què la persona ha marxat, penso en moltes persones que durant la pandèmia van haver de fer el trànsit soles i que els seus familiars no hi van poder ser. Quin consol hi ha per aquesta gent, els que s'han quedat? És difícil, M'apretes. És difícil aquest dol, M'apretes perquè és molt difícil. És molt difícil per la persona que va marxar, si no va poder comunicar-se amb les persones estimades i dir-los estaré bé, esteu tranquils, marxo en pau, i és molt difícil per les persones que s'han quedat, que no s'hagin pogut acomiadar. Crec que una de les possibilitats és escriure una carta. Totes les persones que hem tingut pèrdues properes, d'alguna manera seguim sentint la presència de les persones que han marxat, tothom que hi conec i parla a vegades, en moments especials amb aquestes persones. Crec que tenim la intuïció que no tot desapareix amb el final físic i crec que poder escriure una carta on puguem expressar els nostres sentiments i les nostres emocions amb aquesta persona i tot el que no li vam poder dir en vida ens pot ajudar. Marta, gràcies. Em quedo amb aquest últim capítol que es diu Obrir-se a la possibilitat de la vida eterna. El dia 28 el presentes aquí a la Biblioteca d'Olot. Gràcies per venir. Moltes gràcies, Mònica. Doncs cada divendres, abans de marxar, anem a conèixer la previsió del temps pel cap de setmana. Hola, què tal? Tenim ja aquí el cap de setmana i ens ha de portar una miqueta de tot, però en general poca aigua. Aquestes precipitacions les tindrem justament aquest divendres al vespre i també, com no, les tempestes que hi ha hagut les últimes hores, com per exemple la que queia ahir a la mitja tarda a la ciutat d'Olot, una imatge d'aquestes cortines de precipitació que podia copsar en Ramon Calvet des de la banda de Sant Francesc.
Ja diem, al llarg d'aquesta propera nit, també el dissabte de matinada, acabarà plovent en moltes àrees de la comarca, sobretot cap a la Baixa Garrotxa, però ja el dissabte la tendència és que es vagi obrint força el cel. Ja diem, al matí encara despertarem amb temps molt carregat i amb algun ruixat encara, sobretot a l'Alta Garrotxa. Ja durant el mig matí i migdia el sol acabarà imposant-se en el cas de la Garrotxa. Per tant, el temps acabarà sent força tranquil i amb una temperatura molt suau. De fet, no variarà respecte al divendres. Per tant, estarem parlant de moltes màximes de 24 a 28 graus i, a més, amb sensació de xafogó. El diumenge començarà el dia una altra vegada amb alguns núvols més gruixuts, sobretot cap a la banda més baixa del Fluvià, ja a tocar de l'Empordà i del Pla de l'Estany, bàsicament, amb alguna boira i tot, i en vista el diumenge, al migdia i a la tarda, les clarianes han de sovintejar, però amb un cel emblanquinat. Tindrem un dia una mica més mojo, el sol una mica més tèrbol en algun moment. Per tant, dia radiant al 100% tampoc el tindrem, però amb una temperatura que continuarà sent molt suau. Fins i tot encara guanyarem 1 o 2 graus. Per tant, el diumenge farà calor. Al matí despertarà frescal, però de moment no estarem parlant d'una situació gaire freda durant les matinades. Que vagi molt bé, molt bon cap de setmana. Doncs ara sí, tanquem la finestra d'aquesta setmana que ha sigut breu perquè vam tenir les festes d'altura i dilluns va ser la diada. Dilluns que ve hi tornem, que vagi molt bé, adéu-siau.